Avui, entre la societat catalana, el debat sobre la independència està més al carrer que mai i cada vegada són més les veus i les cares públiques que es mostren obertament favorables que Catalunya tingui un estat propi. Per diferents motius, amb diferents arguments, inquietuds i expectatives, de diferents orígens i ideologies. El futur està obert. Tot es belluga dins el terreny del possible. Hi ha mil debats oberts i, en el fons, tots són el mateix. La urgència de decidir el que es vol ser, malgrat el que s'és o el que s'ha estat. Un exercici d'imaginar el futur que es vol i construir-lo. El debat està obert.